Hola, Joan. Volia preguntar-te, que està en la fase decisiva de la competició, si al llarg d'aquesta setmana, a diferència del que acostumes a parlar tu, doncs, sempre d'anar partit a partit, si els has dit als jugadors, doncs, que aquest partit és més o menys important. Bueno, crec que els jugadors necessitin saber de la importància del partit, i és com tots els partits, si guanyem, doncs és evident que la nostra classificació millorarà, però els jugadors saben de la importància del partit de demà. És un partit que, en funció de com es donés la jornada, ens podria permetre estar classificats per play-off. I això, per un club com el nostre, a falta de 3 jornades tindre aquesta opció, penso que és una gran notícia. Potser sensacions similars, l'equip en altres ocasions no ha pogut aconseguir la victòria, que és el cas de partits com el de Burgos o potser no fa gaire Obradoiro. No sé si això, doncs penses que l'equip, doncs, pot respondre d'una altra manera aquesta vegada, o si heu treballat això, si heu parlat d'aquests partits. Quan mirem només els partits que hem perdut, doncs clar, podem entrar en depressió, no? Però em repeteixo, estem a 3 jornades del final i amb l'opció de demà de ser equip de play-off. Si vols mirar els partits només que hem perdut a casa, doncs evidentment, si pensem en negatiu, si pensem en els partits que ens han escapat, doncs pot ser un drama, però estem en posició de play-off des de fa moltes jornades, amb la qual hem guanyat molts altres partits a part d'aquests dos que menciones. L'equip està bé, l'equip està conscienciat, l'equip té moltes ganes d'afrontar el partit de demà i té moltes ganes d'aprofitar una oportunitat com la de demà. A partir d'aquí el rival juga, el rival ve amb la tranquil·litat que li dona la classificació, és un equip que ha jugat un molt bon bàsquet i ha tret molt rendiment dels seus jugadors, ve sense el seu jugador referència com és Hec Norell, però fa 5 jornades que no hi és, i de les 5 jornades han guanyat 2 i de les 3 que han perdut en Barça i Madrid. O sigui que no és un equip que no estigui jugant un bon bàsquet i que no estigui competint, tot el contrari, i necessitem demà de tothom, de tot l'equip, que jo crec que els jugadors estan supermentalitzats per fer un bon partit, de la nostra gent, perquè demà pot ser un dia molt maco, però, com sempre dic, hem de vindre conscienciats d'assolir la victòria, però no d'assolir la victòria com si fos un passeig militar. Tenim una oportunitat molt maca i anem agafant-se amb aquesta oportunitat amb totes les forces del món, perquè jo veig els jugadors molt ficats. Joan, ja ho has dit tot, crec, però una cosa, comentaves després del partit del Palau que volies, doncs, que l'equip ho passés malament un parell de nits i després tornar a treballar. Si pots explicar una mica com ha anat la setmana de treball, l'Oliver ho ha especificat també, però en aquest sentit. Ha sigut una setmana molt llarga, o relativament llarga, perquè vam començar a entrenar dilluns i no lluïm fins diumenge, o sigui, entrenar 6 dies seguits. Aquestes alçades de temporada, això, pues, no és lo habitual, però l'equip ha entrenat amb un gran nivell, amb una gran intensitat, i es veu que els jugadors saben i estan conscienciats del que significa el partit de demà. A partir d'aquí hem tingut una setmana amb algun procés gripal, amb l'Andriu, que es va perdre un parell de sessions d'entrenament, però en principi, a falta de l'entrenament d'avui, crec que estarem tots en bones condicions pel partit de demà. Es pots explicar una mica com serà jugar contra l'equip Guipúscoa, un equip que juga pocs punts, i parlava també a l'Oliver, mostrava la seva preocupació per això, perquè ataca molt el rebot ofensiu i aquestes coses. És un equip que és el millor rebotejador de la Lliga, amb rebots totals, és el millor rebotejador ofensiu de la competició, perquè sempre carreguen el rebot amb 2 jugadors mínim, normalment amb 3. Sí que semblava que era un equip que juga pocs punts, però això enganya. Això, quan mires les estadístiques només als globals, això enganya. És un equip que està jugant a moltes possessions i és un equip que en els últims partits hi ha algun partit que passa de 100 punts, amb la qual cosa, pues, bueno, és un equip que proposa variants defensives, que pot jugar defenses de zonals, defenses de matchup, defenses individuals, i que ara amb la baixa del Hec Norell, pues, Daniel Clark, el que coneixem molt bé,
ocupa molts minuts la posició de 5 amb el que això implica, no? És un jugador amb un excel·lent llançament de distància i és un jugador, pues, és el seu jugador que està gastant més llançaments de 3 punts en els últims partits. Gràcies. Gràcies.